Sandra, tu portes més de 20 anys treballant com a terapeuta amb especialitat de grups. A qui van dirigides les teràpies que feu a la Fundació Pasqual Maragall? Nosaltres dirigim les teràpies a cuidadors familiars de persones amb Alzheimer i poden ser tant cònjuges com fills, bàsicament. És la gran majoria, el 90% de persones que tenen com a rol el cuidar el seu familiar. Humilda, tu un dia vas decidir anar precisament a la Fundació Pasqual Maragall o algú que t'assessorés, aviam, com podies d'alguna manera trobar un camí, una guia per posar remei a tot el que t'estava passant. Com arribes allà i per què? A la Fundació Pasqual Maragall i en concret a la Sandra. És una història molt llarga. Jo sempre dic que l'Alzheimer és com una cursa d'obstacles. Agafes una ensida, saltes a l'obstacle i et trobes un altre obstacle. Tornes a agafar una ensida, saltes un altre i així successivament. Jo fa molts anys, entre la feina, els nanos i tot, no te n'adones, vas veient que les coses van anant rares. A la família deien que si la meva mare tenia depressió, el síndrome del nido vacío i coses d'aquestes. Jo un dia em sento, penso i dic, o la meva mare era una mala persona i jo no ho sabia, perquè actuava molt raro, o aquí passa alguna cosa. El primer que vaig fer és agafar i vam anar al neuròleg. I sí, de seguida em van dir que era un Alzheimer de llibre. I ahir va començar el peregrinatge. De Xeus vam passar al CAP, perquè m'ho van recomanar, a la doctora de capçalera, a l'equip d'infermeria. D'allà la van derivar, era el CAP de Montnegre, la van derivar a l'ACE, perquè depenen d'ells. Sí, un Alzheimer. Ahir va començar amb la Mariola i la doctora Mauleó el que són discapacitats. De seguida, no, perquè van perdre l'expedient, tens que començar a buscar, és molt complicat. Un 75% de discapacitat ja li van donar, més enllà no té sentit ja dir res més, i un grau 2. Ara estic ja tramitant una revisió de grau 3 perquè la doctora m'ha dit que ja ho té. Al Paral·lel, al carrer Tarragona, d'ahir ja vaig acabar a Can Bruixa i de Can Bruixa, en paral·lel, nosaltres, per la zona dels meus pares, vas al CAP de maternitat, perquè són una mica, centralitzen les demències. Jo, en paral·lel, internet, llibres, amics. Però estaves absolutament perduda pel que veig, amunt i avall, sense saber exactament què li passava a la teva mare i com podies tu informar-te, assessorar-te i ella a veure què fer. Li vaig posar etiqueta, però a partir d'aquí continues perduda. I quan comences a veure la llum? Jo vaig començar a internet tot, vaig començar a trucar i ningú em contestava i de sobte em va trucar la Montse Vilà, de la Fundació, que encara recordo la seva veu. Vam estar parlant, jo no sé què li vaig dir, al cap d'uns minuts em va tornar a trucar, em va dir si volia parlar amb un psicòleg de la Fundació. Vaig conèixer el Xavi Gutsent, vam intentar, perquè jo estava preocupada perquè mon pare s'estava deteriorant, vam intentar posar mon pare, va ser impossible. O sigui, teníeu, clar, que tu, el teu cas és particularment extrem, el pare i la mare. I en aquest anar i tornar em van proposar anar un dia a informació i allà vaig conèixer la Sandra. I quan vas conèixer la Sandra, què? Em va salvar la vida. Exagera una miqueta. A veure, és que clar, també Sandra Pou de Vida, no ho volia dir, però és que el cognom li va com anillo al dedo, eh? Li has donat la llum que necessitava. Jo, a persones com la Sandra, com el Xavi Gutsent, jo dic noms que coneixo, perquè sé que a la Fundació hi ha molta més gent, els he posat el nom dels meus àngels. Els meus àngels que em guien. Són àngels, són àngels. Després ja mon pare va ser diagnosticat també, i una mica després vaig haver de deixar la feina on treballava perquè la situació ja era... Sandra, aquests grups terapèutics que en principi tenen 10 participants, al llarg de l'any vosaltres feu diferents grups terapèutics a diferents ciutats espanyoles, em sembla que feu 20 grups terapèutics de 10 persones, per tant aquest any es preveu, el 2019, 200 persones, cuidadors, que seran atesos en aquests grups terapèutics. Quan dura una sessió, o com diríeu vosaltres, sessió de grup terapèutic, i exactament què expliqueu als cuidadors? Nosaltres vam dissenyar una mena de teràpia amb el temps, són 4 mesos, on setmanalment ens reunim amb 10 cuidadors, com has comentat, 1 hora i mitja, i llavors cada sessió està estructurada. Tenim una temàtica a donar, a explicar, el tema que es tracta relacionat amb la malaltia d'Alzheimer
són uns 10 minuts, no és una xerrada d'explicació, perquè serveix de donar el fil a la sessió perquè cada cuidador o cuidadora expressi els seus sentiments respecte a aquest símptoma, situació, relacions familiars, comunitat, etc. Es dona informació de recursos, es parla d'emocions com la depressió, l'ansietat, com regular l'ansietat, com controlar-la, la resiliència, l'empatia, com demanar ajuda, quines ajudes tenim, i després es fa un seguiment durant 6 mesos, un cop al mes, per fer com la despedida més suau. I a partir d'aquí pensem que donem unes eines per afrontar el dia a dia, per afrontar la realitat des d'una altra perspectiva, no veient-ho com una càrrega, sinó com treure la part positiva del cuidar, de pensar, perquè com són familiars a més ho fan per amor, bàsicament, i treure aquesta part positiva i aquest sentit de donar-li el cuidar és molt reconfortant. I llavors aquesta és l'actitud que volem treure. Humilitat. De tot el que et van explicant a tu la Sandra o qualsevol altre dels especialistes en aquests grups terapèutics, què és el que més t'ha servit? Què és el que has pogut aplicar o vas aplicar amb els teus pares? Tot. A veure, és molt complicat. És un període molt petit de formació, el que rebem, i reps molta informació, però sí que et treus una sèrie d'idees molt importants. Primer, que si vols cuidar les persones que estimes, t'has de cuidar tu. Després, que tens una gran responsabilitat, però que això implica que l'has de fer amb molta serenor, amb molta tranquil·litat, amb molta pau. Aprens a entendre una mica la malaltia, almenys prens el camí per entendre-la. Entens coses que semblen impensables. Per exemple, el rècord ho té mon pare un matí, que en un matí em va trucar 17 vegades per preguntar-me el mateix. Exactament el mateix, Al final jo me l'estimo, però és que no dic el que... Però bueno, da igual. Et fan entendre que no t'ho fan per molestar ni perquè no t'escoltin. És la malaltia. I tot el curs de la Sandra, i tot així, encara ara arriba moments. I després hi ha una sèrie d'informació molt valiosa. Fa un any, el 20 de maig, la meva mare va caure i per urgència la van operar d'eixeus per la mútua, i al sortir l'opció que em donaven era tornar a casa i anar a centre de recuperació. Els metges van dir que amb això acabaria el que es diu engitada. Vaig recordar coses de la Sandra, el PADES, que ara ja sé el que és, el sociosanitari, no sé què. Vaig començar a moure's i va estar 2 mesos al sociosanitari, vaig aconseguir la derivació des de deixeus i ara camina amb el taca-taca i va fent, I a més em van fer un curs intensiu d'infermeria, perquè ara ja tenim protocolos d'aseo, d'horarios, de comides. Va ser super... Veig que t'ha canviat molt la vida després no només de passar pels grups terapèutics, sinó després d'estar ben assessorada i tenir respostes a moltes preguntes que probablement no tenies. Hi ha una part molt important, que la Sandra també fa esment als grups, que sempre pensem en la malaltia. Jo potser soc economista i per de formació s'ha d'anar molt en cura amb aquesta part, perquè prou dona mal de cap la malaltia. Per exemple, hi ha 2 moments, que és el treure el cotxe i el treure la visa. I s'ha de fer. Jo coneixo cuidadors que estan pagant deutes per no atrevir-se a treure la visa. Per tant, una de les recomanacions que faries després d'haver rebut aquestes sessions terapèutiques és controlar la visa del familiar afectat. A l'aspecte econòmic. A l'aspecte econòmic en general. I també, per exemple, el cotxe. Bastant dura és la malaltia. La mobilitat. Per afegir problemes que pots evitar, poders, tot això que parlen elles. Per últim, Sandra, hi ha un síndrome, la síndrome del cuidador que tenen, hem de dir que els cuidadors, el 80% dels malalts d'Alzheimer són familiars, les famílies més directes, que es passen més de 15 hores amb ells. Quins són aquests símptomes que pot tenir un cuidador quan està afectat, que s'han de detectar ràpid i s'han de reaccionar? Quins serien, de manera resumida? És un desgast de la persona a nivell tant físic com psicològic. Físic, a nivell de somatitzacions com digestions dolentes, mal de cap, cefalees tensionals, mal d'esquena, i psicològics, com trets de depressió, ansietat, hi ha molta frustració, culpabilitat. Són uns trets, que no patologies, que tenen com és un factor comú als cuidadors. Llavors, primer ser conscient. Molts cuidadors no són conscients que els està passant alguna cosa pel fet d'estar cuidant a una persona amb Alzheimer. Llavors, prendre consciència d'aquestes emocions perquè és el primer pas per gestionar-les.
posteriorment. Llavors, aquest síndrome del cuidador, primer, un ha de ser conscient com quan tinc un problema, l'he d'afrontar. Llavors, a partir d'aquí, tirar endavant. Moltíssimes gràcies a les dues per el teu testimoni i les teves explicacions com a professional. Moltíssimes gràcies. Fem un aplaudiment per elles dues. Gràcies.